Aquest és el segon objectiu dels micromotors i mourem els motors amb el joystick. D'acord? Connectem les piles, no em cansaré de repetir. Si hi ha piles, no hi ha USB. D'acord? Tenim aquí el joystick. A veure si es veu tot. Aquí, endavant. Deixo anar i para. Enrere. Dreta. I ara va cap a l'esquerra. Si vull tirar enrere. Si vull tirar endavant. Esquerra. Dreta. Endavant. Vaja, ja veieu com funciona. D'acord? I quan està en posició de repòs, està parat.